Molt bon dia a tothom. Espero ser breu i clar. Bé, el motiu d'aquest premi que hem decidit donar al Festival de Màgia, al Besalú Màgic de Besalú, hagi decidit cada any donar aquest premi, el motiu principal és per reconèixer la trajectòria professional del mag que se li dona el premi. Després, evidentment, hi ha altres reconeixements, com per exemple l'aportació que ha fet aquest mag en concret d'aquest any, l'aportació que ha fet a la màgia a Catalunya i arreu d'Espanya, arreu de l'Estat. És un reconeixement que jo crec que és molt important perquè és un punt de referència molt bo pels mags que estan pujant ara i ja de fa temps, manera de fer la màgia i en fi, seria breu i clar. Els motius principals són aquests. La meva dona està impotent perquè aquests actes no estic acostumat i li passo la paraula a en Lluís. Molt bé, bon dia a tothom. En primer lloc, jo el que voldria fer és expressar públicament el que ahir em passava pel cap mentre passejava la poca estona que ho vaig poder fer per qüestions bàsicament de salut i l'assistència que vaig tenir a la gala, que el propi mag em va saber situar perfectament cada vegada que em cercava i per tant vaig ser present en la mesura del possible. Una primera qüestió és que el que haig de fer és agrair-te públicament la feina que has fet durant aquests 2 anys, el que ha costat de projectar, de treballar, de buscar-te col·laboradors i per tant tota aquesta feina jo penso que avui has d'estar especialment satisfet perquè ha sortit bé, perquè aquest projecte que va iniciar-se fa pràcticament 2 anys em sembla que l'has consolidat, alguns t'hem ajudat a consolidar-lo però és un projecte que té una component clarament personal teva i per tant has d'estar satisfet i content. Això en primer lloc. En segon lloc també el que volia dir és que aquests projectes no poden desenvolupar-se mai sols per una persona, tot i l'aportació decisiva que fa una sola persona, i ahir també veia que hi havia pràcticament tota la teva família que t'ajudava, que per tant també volia fer palès que sense la família, sense els companys, els amics, aquests projectes tampoc es poden portar a terme, i per tant destacar precisament la participació familiar en tot això. Jo feia broma amb la sèrie i li deia quan van sortir les teves cunyades allà que només hi faltava la Dolors per sortir, algun dia intenta que surti la Dolors també i quedarà tot fantàstic. I en tercer lloc la modèstia de la col·laboració municipal en el sentit que pràcticament és una obligació ajudar-te o ajudar-vos en la mesura del possible. Sobretot en temps complicats com els que vivim i com els que segurament viurem els pròxims mesos i els pròxims anys, i en tot cas la col·laboració i la participació de l'Ajuntament ja el comprometo públicament per la pròxima edició, perquè em sembla que aquest és un projecte que es pot acabar consolidant a Besalú i això és positiu per vosaltres, però és positiu pel municipi, per la comarca, etc. Una altra qüestió interessant que se'm va acudir ahir precisament és que casualment en el suplement de La Vanguardia d'ahir, que és un suplement que fan els dissabtes, hi havia precisament una part important d'aquest suplement que parlava de la màgia. Un periodista de La Vanguardia es va dedicar durant uns dies a parlar i estar al costat dels mags i explica, no sé si us anirà massa bé, com funcionen els trucs que feu i com desenvolupen o fan desenvolupar el que és la consciència, el distreure precisament, i expliquen més o menys tots els tipus de... Ells diuen que vosaltres n'anomeneu misdirecció, no? És així? Vaig aprendre que es deia així. I vaig aprendre que alguns trucs que jo sóc incapaç d'entendre com funcionen, doncs almenys teòricament com es porten a terme. I casualment en el suplement explicava això. I explicava una cosa molt interessant també, no em vull allargar massa, però això sí que em sembla especialment transcendent, que és que la màgia va molt bé pel desenvolupament de la ment, del cervell, va molt bé per la mainada i a més va especialment bé per la mainada que té dificultats i que passa per problemes tan greus com per qüestions de càncer, per mainada, que els ajuda precisament a
a motivar-se, perquè de fet qui ha passat pel càncer sap que una part molt important és la part psicològica, i ajudar en la mesura possible em sembla molt interessant. Per això em sembla tan atractiu el que va fer o el que estan fent des de Somriure Sense Fronteres per ajudar la mainada. I per tant, també Besalú i l'Ajuntament de Besalú ens hi trobareu per qüestions d'aquesta mena. I en darrer terme, com que es tracta de fer un homenatge a en Lari, precisament, jo el que volia comentar és que fas feliç a molta mainada, t'he donat, que això ho desconeixia. Ahir hi havia molta mainada amb el teu llibre, que la gent està encantada, que la màgia a més té una component humorística que l'acompanya, que la fa molt atractiva i que de vegades descobreixes qüestions tan interessants com que ajuda moltíssim que els nens desenvolupin determinades característiques que potser no s'haurien desenvolupat sense la participació de la màgia. I fer content a la mainada jo crec que ha de ser una feina molt i molt interessant, perquè de fet en el món en el que vivim precisament el que costa és motivar totes aquestes qüestions. Us agraeixo que hàgiu pensat que Besalú era un bon espai per fer això. Teniu una bona col·laboració per part de l'Ajuntament, per part de les entitats. De fet, teniu un llistat llarguíssim de gent que ha col·laborat, que aquest també és un aspecte a ressaltar. És a dir, ha col·laborat moltíssima gent, de vegades en moments com aquests, que és complicat, us han donat suport. I en definitiva, enhorabona. Besalú és d'alguna manera un municipi que es desenvolupa en moltíssimes activitats i és perfectament compatible el desenvolupament monumental, la història, l'arqueologia, tot el que tingui de desenvolupament turístic i és perfectament compatible en fer o portar a terme projectes com aquest, que tenen la màgia com a punt central i que ens fan disfrutar tots, de fet, no només a la mainada, ens fan disfrutar absolutament a tots. Per tant, enhorabona i moltes gràcies. Llavors això és un regal i un reconeixement per tu. Com veuràs, Premi Besalú Màgic de 2008 és el fons de Besalú, no podria ser altre. ¿Quién me dio la foto? Sí, la foto. Bueno, he de parlar, oi? Una mica. Que em fa molta il·lusió, moltes gràcies. Aquestes coses jo pensava que te les donin quan estàs viu és un detall. Perquè donen, no sé, jo sempre he vist que a molts congressos de màgia donen això, un premi amb reconeixement, una trajectòria, però sempre ho donen a mags que dius com és que no li han donat fins ara, no? I en canvi que t'ho donin així de jove, em fa molta il·lusió. Em fa més il·lusió encara que me'l donin perquè me'l dona el Raül, i l'alcalde també, però amb el Raül vam començar junts. És que vam començar junts, ens vam conèixer, que havíem descobert la màgia feia poc, tots volíem muntar números per anar a congressos, vam anar a França, vam anar a Valladolid, vam guanyar premis, és més que jo. Sí, però mira, fan molt més premis, ja ho hem vist. Però això, que sí, no sé, que el que ens uneix això d'haver començat junts, això no ens ho treu ningú. Que estic molt content que muntis un festival, que et vagi tan bé, que l'alcalde et feliciti, que l'alcalde et digui públicament que l'any que ve ho tornes a fer, això a mi em fa molt feliç. Vaig estar molt feliç ahir de presentar la gala i de presentar una gala on jo crec que la sorpresa de la gala d'ahir per mi va ser el número que tu vas fer, que sempre has estat a Magic Factory i ahir vas atrevir a fer el número tu sol, que jo crec que vas fer-ho molt bé i vaig estar molt content de poder-te presentar. I ja està, i dir que aquest premi que l'agraeixo molt, que jo soc el McLari, però que el McLari no soc jo sol, sinó que jo treballo amb un equip de persones i que som molts treballant, que la cara visible sóc jo, però que jo crec que això ho posarem al nostre taller i que serà per tots i que en nom de tots, moltes gràcies.